Consell presenta el Pla Edificant per accelerar la construcció i reforma de centres educatius. Bona vesprada. El Pla pretén que els ajuntaments puguen agilitzar els tràmits per a les actuacions que consideren prioritàries. Aquest és el nostre tema de portada d'avui, però en tenim altres que els avancem al sumari. La Diputació de Castelló ajuda els ajuntaments a accedir al màxim de fons europeus. Les ciutats de Castelló i UB obrin una via per a l'intercanvi econòmic. La Fira de la Solidaritat i el Voluntariat celebra diumenge que ve la 7a edició amb més de 40 estants a la plaça Major. Onda llança la campanya Cuida't per a conscienciar en el consum d'alcohol en fira amb el repartiment de 4.000 gots. I avui en els esports parlarem de l'actualitat dels nostres equips. Escoltarem les paraules de Javi Calleja, entrenador del Villarreal Club de Futbol. Analitza el joc de l'equip a Montilivi contra el Girona en la passada jornada de la Lliga Santander i està molt content de com està responent els jugadors a la seva filosofia. I parlarem també del Peñíscola Rehab Medic, que ja té rival per als vuitens de final de la Copa del Rei de Futbol Sala, ni més ni menys que contra l'Inter Movistar. El primer partit serà en la pista des de Torrejón el dimarts 24 d'octubre a les 9 de la nit. Totes aquestes notícies les ampliarem als esports. Vos espereu. Benvinguts a TV4, a l'informatiu de la província de Castelló. El Consell presenta el Pla Edificant per accelerar la construcció i reforma de centres educatius. Un pla que pretén agilitzar els tràmits i, tal com ha exposat el conseller Marzà, permetrà als ajuntaments que se sumen al programa avançar en la tramitació dels expedients per a les actuacions que consideren prioritàries als seus centres educatius. El Consell presenta el Pla Edificant, un projecte de la Generalitat per accelerar la construcció i reforma de centres educatius. El president, Ximo Puig, ha assistit a l'acte de presentació, on ha explicat que es fonamenta en una aliança profunda entre ajuntaments i Generalitat per tal d'aconseguir allò que, en paraules del cap del Consell, sols tardarien molt més. Per a avançar a la velocitat de creuer que necessitem, perquè és urgent que els xiquets i les xiquetes tinguin els millors equipaments possibles, per això volem fer aquesta aliança. Este pla edificant és això, és aquesta aliança entre els ajuntaments i la Generalitat per avançar més ràpid. El conseller d'Educació, Vicent Marçà, ha sigut l'encarregat de presentar la iniciativa que permetrà als ajuntaments que se sumen avançar en la tramitació dels expedients per a les actuacions que consideren prioritàries als seus centres educatius. Des de la Generalitat vam presentar un mapa d'infraestructures que eren aquelles que eren més necessàries, sabent que vam trobar més de la meitat de centres educatius que necessitaven bé una reforma integral, bé una nova construcció, i vam presentar quines eren aquelles de les prioritats arreu de tot el territori que tenien més incidència, que tenien major necessitat. A la presentació d'Edificant també ha assistit el vicepresident primer de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, Francesc Fernández Carrasco, que ha valorat el benefici per a la societat quan se sumen esforços i s'activa la col·laboració entre administracions. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha instat el ministre d'Hisenda i Funció Pública, Cristóbal Montoro, a complir de forma urgent amb el compromís de la reforma del sistema de finançament acordat en l'última conferència de presidents. Per això, Puig li ha traslladat al ministre, amb qui s'ha reunit a Madrid, la necessitat de convocar com més prompte millor el comitè tècnic. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha trasladado a Cristóbal Montoro la necesidad de convocar el comité técnico para avanzar en la reforma del sistema de financiación. El titular de Hacienda se ha comprometido a convocar dicha comisión de forma urgente, algo que para el presidente constituye un elemento positivo. En todos los estudios se ha planteado claramente la situación de la Comunidad Valenciana como la peor financiada de España. Y, por tanto, para nosotros es de una absoluta urgencia el encontrar una solución y que finalmente se cumpla lo acordado y que se pueda finalmente producir el cambio de financiación este año, el 2017, para que ya se incorpore en el presupuesto del 18 la nueva financiación autonómica.
En ese sentido, la reunión ha sido positiva. Saben, después de la comisión de expertos, hay una comisión político-técnica que tiene que ser la que prepare de alguna manera el desarrollo del Consejo de Política Fiscal que dé cobertura a este acuerdo. Y ya el ministro me ha dicho que de carácter inmediato se va a convocar esta comisión. Asimismo, el jefe del Ejecutivo valenciano ha insistido en la necesidad de voluntad política a la hora de cumplir con los compromisos y en que la crisis territorial no puede paralizar esta reforma. Ambos dirigentes también han tratado otros temas, como la tasa de reposición de funcionarios públicos. En este sentido, Puig ha declarado que confía en que se desbloquee la situación una vez que los presupuestos salgan adelante. I canviem d'assumpte. La Diputació de Castelló ajuda als ajuntaments de la província a accedir al màxim de fons europeus com a recurs de desenvolupament territorial a través d'un ambiciós pla formatiu que ha començat en l'edifici de noves dependències. Així, el govern provincial, com a referent dels municipis en temes formatius per accedir a polítiques europees, ha arrencat aquesta iniciativa amb la participació de més de 20 municipis, consorcis i mancomunitats representades en la primera sessió d'aquesta estratègia per a la participació en projectes europeus. El vicepresident primer de la Diputació i diputat de Relacions Internacionals, Vicent Sales, ha explicat que des del govern provincial volen que els pobles aprofiten totes i cadascuna de les oportunitats que puguen arribar des d'Europa per al seu desenvolupament. Cal assenyalar que aquest curs es tracta d'una acció inclosa en el Pla Agrupat per a la Formació per a l'Ocupació 2017 de la Diputació, destinada a consorcis, ajuntaments, mancomunitats i personal propi de Diputació. Seguim parlant de l'ens provincial perquè la Diputació conclourà la rehabilitació del Palau dels Comtes de Pestaua de Xert per a convertir-lo en dinamitzador de l'activitat turística i cultural de la zona amb una inversió de 100.000 euros. Així ho constata el conveni de col·laboració que ha signat en el municipi el president de la Diputació, Javier Moliner, i l'alcalde de Xert, José Rosendo Segarra Ferreres. Cal tenir en compte que l'edifici ja havia sigut objecte d'obres de rehabilitació i que l'actuació de la Diputació va permetre concloure aquesta recuperació per a posar aquest emblemàtic espai al servei del municipi. Part de l'atractiu del Palau ho concentra l'ampli Saló Noble principal, així com les sales de recepció i dependències annexes, amb murs i arcs de pedra, testimonis d'un ampli espai que obri les opcions de possibles usos de l'edifici. La ciutat de Castelló i UB intensifiquen les seues relacions institucionals i obrin una nova via per a la cooperació econòmica. Una delegació de la ciutat japonesa ha visitat la capital de la Plana per a reafirmar els llaços existents i asseure les bases de la col·laboració entre ambdues localitats. L'alcaldessa de Castelló, Amparo Marco, ha rebut a l'Ajuntament a la representació nipona, que estava encapçalada pel president de la Cambra de Comerç d'UB. En la trobada institucional, la delegació nipona ha analitzat el reforçament econòmic entre els dos territoris. Durant els dos dies que durarà la seva estada en la ciutat de Castelló s'inclou una reunió amb la Cambra de Comerç de Castelló i una visita a la seu de l'empresa UB. També es visitarà el Palau de la Festa, espai on en unes setmanes artistes d'UB exposaran la seva obra en la Fira Marte. En 2018, UB celebrarà el 50 aniversari de la planta química en la capital de la Plana. A motiu d'aquesta celebració, l'empresa preveu incrementar els vincles amb Castelló. Seguim a la ciutat de Castelló perquè la capital acull aquest proper cap de setmana una nova edició de la Fira Tu Boda, el major certament de la província dedicat a noces, cerimònies i altres esdeveniments. Sota el lema Unes noces de pel·lícula, aquesta 17a edició supera una vegada més els 60 expositors i es converteix en el millor aparador de noces i cerimònies, on es mostren les tendències d'un sector que no deixa d'innovar.
L'Auditori Palau de Congressos de Castelló mostrarà una àmplia oferta en gastronomia, restauració, moda, complements, joieria, floristeria, bellesa, salut, fotografia, viatges o wedding planners, de manera que els visitants tenen una visió integral de tots els elements que necessiten a l'hora d'organitzar qualsevol esdeveniment, principalment les seues noces. La Regidoria d'Impuls de l'Activitat Econòmica de l'Ajuntament de Castelló col·labora un any més amb la Fira Tu Boda per la seva contribució al dinamisme econòmic i comercial de la ciutat, a més de convertir a Castelló durant el cap de setmana en un referent del sector de l'organització de noces. Els contem que la plaça major de Vila-real acollirà diumenge que ve, 22 d'octubre, la Fira de la Solidaritat i el Voluntariat, que arriba a la 7a edició amb un total de 41 stands. ONG i entitats socials de tot tipus es donaran cita a l'esdeveniment en el qual oferiran informació sobre l'activitat que desenvolupen i organitzaran una vintena de tallers, actuacions, concursos i jocs per a tots els públics i especialment perquè els més menuts participen i prenguin consciència de la importància de ser solidaris. L'edil responsable de l'àrea, Álvaro Escorihuela, ha destacat que en aquesta edició se sumen dues noves entitats, enfront de les 39 de fa un any i les 33 del 2015. Entre les activitats programades al llarg de la jornada destaca l'actuació La Luna d'Àfrica, organitzada per la Regidoria de Cooperació i Integració, que obrirà la programació a les 10:30. Al llarg de tot el dia, els estands de diverses associacions acolliran diverses activitats. També hi haurà un mural de la solidaritat dissenyat pels xiquets de 6è de primària dels col·legis locals. L'Ajuntament de Benicàssim ha sol·licitat de manera reiterada l'emissió dels corresponents informes tècnics necessaris per a possibilitar l'inici del projecte de prolongació de la CV 149 que s'hauria d'haver començat enguany i que segueix pendent de la resposta del govern autonòmic. La paralització del projecte, com ha informat l'alcaldessa del municipi, Susana Márquez, es deu a la falta d'un informe sobre la via pecuària que travessa aquesta calçada històricament. El document que ha sigut sol·licitat per escrit en diverses ocasions ha motivat també reunions de treball que, de moment, han resultat infructuoses a la vista de la no resposta de la conselleria. L'alcaldessa ha recordat que per l'elevat cost i afecció de l'obra, ja l'any passat es va destinar una important quantitat de diners per a redactar el projecte de prolongació del vial. Un estudi constructiu que ja està en mans de l'Ajuntament i que solament necessita el vistiplau de conselleria per executar-se. L'alcaldessa ha demanat celeritat als responsables autonòmics perquè aquesta via ràpida de connexió amb la capital no es quede en temps mort. Parlem ara d'Onda. L'Ajuntament ha presentat la campanya Cuida't, amb la qual es pretén la conscienciació del consum d'alcohol i drogues en la Fira de 2017. Aquesta iniciativa, que s'ha realitzat des de la Unitat de Prevenció de Conductes Addictives del Consistori, en coordinació amb diferents àrees municipals i amb Creu Roja, es plasmarà amb diverses accions de prevenció i sensibilització i amb el repartiment de 4.000 gots reciclables que recordaran que cal tenir un consum responsable. Mari Carmen Aguilella, tinent d'alcalde de Política Social, ha explicat que durant la Fira d'Onda es repartiran de forma gratuïta aquests gots que porten impresos el lema de la campanya. L'objectiu d'aquesta iniciativa és que tant onders com visitants facin un ús responsable i segur del consum d'alcohol, evitant beure en gots aliens. Cadascun dels gots portarà amb si una volandera que permetrà al ciutadà enganxar-lo al cinturó o la cibella dels seus pantalons. Aquests gots, a més, són reciclables i suposen una major cura del medi ambient, de manera que s'evita l'ús de gots d'un sol ús i la consegüent acumulació de brossa. Els gots també porten serigrafiat el número d'emergències 112 per si qualsevol persona haguera de fer ús del mateix. D'Onda anem cap a Almassora. Davant les més de 50 propostes rebudes per part de la ciutadania per a la seva inclusió en els pressupostos participatius, la comissió encarregada de valorar-les ha seleccionat 19 projectes que ara hauran de prioritzar els ciutadans.
Una altra de les principals novetats de la present edició serà l'increment de la partida pressupostària que l'equip de govern dedicarà a la materialització d'aquestes actuacions i que arribarà als 200.000 euros en l'exercici de 2018. A fi de simplificar l'organització de les propostes, les 9 actuacions triades s'han classificat en 3 blocs que engloben les obres de voreres, en parcs i en altres instal·lacions municipals. Els veïns hauran d'escollir 3 opcions de cada apartat i puntuar-les de l'1 al 3 segons la prioritat de cada inversió. D'aquesta manera, l'equip de govern donarà cabuda a les iniciatives rebudes durant la primera fase d'aquests pressupostos participatius i que, entre altres coses, plantejaven millores d'accessibilitat en diferents punts del grup Pius 12, carrer l'Alcora, Avinguda Castelló o carrer Sant Enric. A la Vall d'Uixó, prop de 200 persones van poder gaudir del sopar de gala en honor a la reina i dames de les festes patronals de la Sagrada Família i Santíssim Crist. El més destacat de la jornada va ser el bon ambient entre els membres de la directiva i la comissió. Cerca de 200 persones se dieron cita en el restaurante Les Moreres de la Vall d'Uixó para disfrutar de la cena de gala en honor a la reina de las fiestas patronales de la Sagrada Família i Santíssim Crist, así como las damas de su corte de honor. La de este año ha sido una de las más multitudinarias y es que se trata de un acto muy especial y entrañable para estas celebraciones y sobre todo para las grandes protagonistas de la velada. Además, se respiraba un buen ambiente que reina entre todos los miembros de la directiva y la comisión. Muestra de ello es el detalle que la propia reina y sus damas quisieron entregarle a quienes las apoyan en cada momento y siempre están a su lado. Meritxell Aragonés, máxima representante de estas fiestas patronales, reconoció que están encantadas con el trato que han recibido por parte de todos y cada uno de los directivos y que esa muestra de cariño la han querido devolver con ese presente a los principales cargos que han estado siempre pendientes de ellas en cada instante. Asimismo, tan solo tiene buenas palabras de sus damas de la Corte de Honor, con quienes ha hecho una piña que dice perdurará en el tiempo. Precisamente ellas también quisieron obsequiar a su reina con unos detalles que lograron emocionarla. La residència de Segorb a estudi per l'Ajuntament i Conselleria. Els representants municipals van mostrar a la Secretaria Autonòmica les dades que evidencien la necessitat d'ampliar les places públiques de residència per a persones majors en la ciutat. El alcalde de Segorbe, Rafael Magdalena, y la concejala de Bienestar Social, Yolanda Sebastián, mantuvieron el pasado miércoles 11 de octubre una reunión con la secretaria autonómica de Servicios Sociales, Elena Ferrando, para trasladarle la necesidad de ampliar las plazas públicas de residencia para personas mayores en la ciudad. Los representantes municipales mostraron a la secretaria autonómica los datos que evidencian dicha necesidad y le plantearon la posibilidad de construir una nueva residencia pública que preste servicio a todo el Alto Palancia. La comarca tiene un porcentaje del 23,6% de personas de edad igual o superior a los 65 años, cifra muy superior a la media nacional, que se encuentra en el 18,5%. Además, hay 134 personas valoradas con los grados 2 y 3 de dependencia, potenciales usuarios de plazas de residencia y algunas personas todavía por valorar. Actualmente, Segorbe cuenta únicamente con 74 plazas en una residencia pública completa, en la que hay lista de espera. Desde la Secretaría Autonómica de Servicios Sociales se mostraron conscientes de la situación de la comarca del Alto Palancia, que cuenta con una población envejecida y con acceso a menores recursos por su ubicación en el interior. Por ello, de la reunión se desprendió el compromiso de estudiar a través de los servicios técnicos de Consellería y el Ayuntamiento las diversas posibilidades existentes en Segorbe para ampliar el número de plazas públicas de residencia para mayores. El alcalde Rafael Magdalena explica que desde el Ayuntamiento de Segorbe se va a trabajar incansablemente en la puesta en marcha de una nueva residencia pública de personas mayores, puesto que es una de las mayores necesidades que tiene actualmente la comarca del Alto Palancia. Agradece el compromiso de la Secretaría Autonómica por estudiar las vías para hacerlo realidad y espera que la colaboración entre administraciones dé los frutos que tanto espera Segorbe y poblaciones cercanas. Moment ara de fer una ullada a la resta de poblacions i comarques de la Comunitat Valenciana.
Rocío Gil i Daniela Gómez, proclamades com a falleres majors de València per a 2018. L'alcalde de València, Joan Ribó, ha presidit l'acte de proclamació des de l'Ajuntament. Rocío Gil i Daniela Gómez són les falleres majors de València 2018. L'hemicicle municipal ha tornat a ser escenari d'un acte tradicional i emblemàtic que, després del nomenament de la fallera major i fallera major infantil, marca l'inici d'un nou calendari faller que plena de festa tot l'any. El moment de la seva proclamació com a màximes representants de la festa fallera per part de l'alcalde de València, Joan Ribó, va emocionar a tots els presents. Nomene i proclame en nom de la ciutat i en el meu propi, fallera major infantil de València per al 2018, Daniela Gómez de Los Ángeles. Nomene i proclame en nom de la ciutat i en el meu propi, fallera major de València per al 2018, Rocío Gil Uncio. Les falleres majors Rocío i Daniela van estar acompanyades per la seva cor d'honor i per les representants de l'any 2017. Plenes d'emoció reberen felicitacions per part de les comissions falleres de la ciutat. M'he sentit super emocionada i un dia màgic. Indescriptible, és una sensació molt emotiva. Mai esperes que l'alcalde de la ciutat de València toca el teu telèfon i bueno, la cridada s'ha fet i estic molt contenta i molt emocionada. A més, llançaren un missatge a tots els ciutadans per tal de convidar-los a viure la festa fallera. Que disfruten moltíssim d'aquestes falles i de totes i que lo passen molt bé amb mi. Que espero que passen un any molt, molt bonic, molt feliç i que representem a València com els falleres mereixen, perquè nosaltres som falleres molt lluitadores i molt generoses i espero que els valencians es troben proper d'ells. Rocío i Daniela ja viuen el seu somni i comencen a preparar-se per a gaudir d'un dels esdeveniments més importants al calendari faller, la seva exaltació. Carlet ha celebrat la primera fira de la coca de Sellí. L'Ajuntament pretén posar en valor aquest dolç típic de la localitat. La fira ha oferit al visitant més de 500 degustacions, a més d'actuacions i activitats pensades per als menuts de la casa. De gom a gom, així va estar la primera edició de la fira que ha servit a Carlet per promocionar la coca de Sellí, en un lloc emblemàtic i tradicional de la localitat. També al mateix temps ho hem posat així en l'Avinguda, que és un lloc, diríem, el símbol del progrés de Carlet dels anys 20, perquè té el parc escolar que tenim així al costat, i tenim l'estació, també està el trinquet. Han participat pràcticament tots els forns de Carlet, està participant bueno, les ames de Casa Tírius, que estan repartint xocolata, el trencai, que estan vestits i ballant durant tot el dia, i bueno, la fira està de gom a gom, que la veritat és que la gent està participant molt i estem molt contents. La veritat és que ha sigut una gran idea, cal promocionar el poble per les coses bones que tenim, i esta és una. Un espai que ha permès als forns de Carlet donar a conèixer aquests dolç amb degustacions gratuïtes de la coca i les seues variants. I també altres dolços i pastissos propis de la localitat. Me pareix que té molta importància perquè és que això és típic de tota la vida d'este poble. I només que se coneixi així. I clar, hi ha que donar-ho a conèixer perquè la gent prove un dolç típic d'ací del poble. Pot ser de Sechí normal, de anous i panses, de la casitos, vegetariana, de xocolata, de cabello, de nous, de panses, o sigui, de molta varietat. Sí, nosaltres fem de nous i panses i rellenes en cabello i a part ne fem, conforme vol el públic, pues, de crema també. Aquesta coca, amb tants anys d'història i tan típica de Carlet, és un dolç que s'elabora amb uns ingredients clau que comparteixen tots els forns. No obstant, la diferència d'una coca a altra està en l'elaboració, un secret que els forners no revelen per tal de fer-les especials.
I el Fas del Pi ha celebrat este diumenge, 15 d'octubre, el Dia Internacional amb una festa multitudinària. Un acte que s'emmarcava baix el lema 10 anys units. Todos los miembros del gobierno local de Alfa del Pico, la titular de residentes de otras nacionalidades a la cabeza, la concejala Martina Mertens, acompañando al alcalde del Alfa del Pi, Vicente Arques, al alcalde del SCAR, Christian Lane, y a las 53 asociaciones que hacen posible que esta jornada movilice año tras año una media de 3.000 personas en las instalaciones municipales deportivas, se inauguró este Día Internacional de Alfa del Pi. Transformadas todas las instalaciones en una plataforma multicolor donde intercambiaron ideas, conversación y aprendieron. La música es un lenguaje universal y marcaba el ritmo de esta jornada que permite acercar colectivos, conocer mejor sus costumbres, gastronomía, cultura y folclore. El Día Internacional de Alfa del Pi tenía este año como lema 10 años unidos y contaba con la participación especial del municipio francés de Lescar, en representación de la única población hermanada con Alfa del Pi desde el 20 de noviembre de 1985, unos lazos que se habían perdido con el paso de los años, pero que se retomaron en el año 2008 para seguir engrandeciendo el carácter abierto y cosmopolita del municipio alfasino. Temps ja de parlar de tot allò relacionat amb la informació esportiva, com cada dia, de la mà del nostre company Miguel García. Miguel, avui comencem parlant del Villarreal. Hola Marta, què tal? Sí, així és. Comencem parlant del Villarreal i de tot el que va passar a Montilivi contra el Girona, un partit on van veure dos cares ben diferenciades. El sumari va començar com una moto, amb Cedric Bacambu de pilot, i en només 20 minuts se va ficar per davant en el marcador. En estos primers moments de duel van veure un Villarreal que tocava molt bé la pilota, que generava espais, que descol·locava el Girona i sobretot que guanyava l'esquena als centrals i tenia molt de gol. Així ho va demostrar Bacambu fins en dues ocasions. Però de sobte tot això va desaparèixer, el Girona va pegar un pas endavant i el submarí cap arrere. Ja no se'n recordaven de tocar bé la pilota, perdien passes clars. No generaven perill cap a la porteria des de Montilivi i de fet van veure com és de matxin, de les botes d'Estuani retallaven distàncies en el marcador. En definitiva, un partit que pareixia controlat en els primers instants i es va descontrolar fins al punt de patir per no sumar els 3 punts. Anem a escoltar a Javi Calleja. Hemos salido muy metidos. Esa es la idea que tenemos que llevar a cabo en los encuentros, porque sabíamos que el Girona en los inicios era muy fuerte. El equipo ha demostrado personalidad desde el minuto 1. A través de un juego de dominar, de interpretar muy bien los espacios, creo que el equipo se ha puesto por delante y a raíz del 2-0 se han volcado un poquito más en nuestro campo, nos ha costado más salir, hemos dejado de tener la posesión y nos ha tocado sufrir. Tienen una filosofía de juego que la conocíamos, unos mecanismos que están estudiados, luego hay que ponerlo en práctica, hay que llevarlo al campo y eso se encarga los jugadores y lo han hecho en la primera media hora con muchísima precisión. Seguim amb Javi Calleja, que presenta uns números espectaculars al capdavant del submarí groc. Encara no ha perdut cap partit de Lliga ni d'Europa League. I està molt content amb el rendiment dels seus futbolistes. Escoltem. El equipo a mí me está gustando mucho durante los 3 encuentros que vamos estando juntos y va más. Entonces eso es muy positivo. Y después claro que hay que seguir añadiendo mejoras, intentando profundizar un poco en detalles, en aspectos tácticos que nos tienen que servir para darle más continuidad a pues, los 30 minutos que hemos tenido durante el resto de la Liga. Temps ara d'escoltar el màxim golejador del Villarreal Club de Futbol i un dels màxims golejadors de la Lliga Santander. Parlem, com no, de Cedric Bacambu. Aquestes són les seues paraules a Zona Mixta de Montilivi. Claro, a nivel personal estoy muy contento, muy feliz porque empezó bien la temporada. Pero con la ayuda del equipo es mucho más fácil meter goles, ¿sabes? Hoy el más importante son los 3 puntos. Sí, 6 goles, pero con asistencias, ¿sabes? Los goles no se meten solo. Es por eso, le dijo, con la ayuda del equipo es mucho más fácil meter goles. Sí, pero hoy, has visto el partido, sufrimos mucho. Y es así, hay veces tenemos que sufrir para ganar partidos. Pero claro, con el nuevo entrenador nos ha cambiado un poquito el sistema de juego. Y nos va bien por ahora, tenemos que seguir así. Pero para mí yo pienso que las mejoras
victorias son cuando sufrimos así, ¿sabes? Entonces es bueno los 3 puntos. Ahora tenemos que ganar en casa contra Las Palmas. Pero es mi juego, me gusta mucho la profundidad, el uno contra uno con el portero rival, ¿sabes? Y la meto bien, estoy contento por el equipo. I passem ara de la bona ratxa de Cédric Bacambu a la no tan bona d'un jugador en especial, el central del Villarreal, Rubén Semedo, que encara no ha encaixat del tot en l'equip i ara se confirma que té una xicoteta lesió. Les proves mèdiques realitzades al Rubén Semedo han confirmat que el defensa portuguès sofreix un dany miotendinós en el recte anterior de la cama dreta. El jove central es va lesionar en l'últim entrenament previ al partit davant del Girona a Montilivi. El temps de baixa de Semedo dependrà de l'evolució del futbolista. Quant a la resta de lesionats, tots ells evolucionen favorablement. Moment ara de futbol sala i parlem del Peníscola Riham Medic, que ja té rival per a la propera Copa del Rei. Atenció, ni més ni menys que contra l'Inter Movistar. Els madrilenys seran el rival de l'equip d'Albert Canillas en els vuitens de final de la Copa del Rei, on el partit es jugarà el dimarts 24 d'octubre a les 9 de la nit a Torrejón. Amb aquesta eliminatòria, el conjunt del Baix Maestrat acumula 10 partits consecutius com a visitant en la Copa del Rei. La sort està d'Esquivas de Peníscola, que encara no han disputat un partit del torneig del CAO en el municipal de Peníscola. L'única eliminatòria a casa data del 28 de novembre del 2012, en la qual es va enfrontar al Futbol Club Barcelona, però dona la casualitat que el partit es va disputar en el Feu Benicarlando, per la qual cosa el pavelló de la ciutat no coneix la competició que opera. I amb la notícia del Peníscola ens acomiadem per avui. Tornarem demà, Marta, amb més informació esportiva. Moltes gràcies, Miguel, per tota aquesta informació esportiva. Demà tornarem amb més i ara és temps per a l'opinió. Així que li donem la paraula al nostre company Joan Soler per a que ens conte que la tele és el que té. Aquells dies les teles nacionals ens martiritzen amb 2 temes absolutament recurrents. Un, el procés català, del que compten i mai no acaben. 2, els incendis a Galícia, Astúries i Portugal, amb conseqüències fins i tot tràgiques, amb resultats de milers de quilòmetres quadrats cremats i algun altre mort. Tot molt desagradable, amb paisatges meravellosos reduïts a cendra, cases i fins i tot pobles menuts, sencers, presa de les flames. Les autoritats, com no, culpen bandes de desaprensius donant-li foc les males herbes, seques que cremen de seguida el que sembla els tranquil·litza. Per altra banda, periodistes ben i ben compromisos afirmen públicament que la qüestió és una altra. Estaria més prompte l'abandonament del piso de l'Arboleda, seca per l'efecte de la carència de pluja, acompanyada la carència també de neteja en ser hora. I la pregunta del milió. No estaria més racional la neteja de les males herbes quan és hora? Donaria jornals per gent que és sense sou i sempre estaria més barat que els costos d'apagar els focs. Els polítics es donen la culpa uns als altres mentre els perjudicats són sempre els mateixos, és a dir, la gent més miserable. Bé, i fins ací el nostre informatiu d'avui. Els recordem que poden seguir informats a través de la nostra pàgina web www.noticies4.com. Ara es deixem amb el company Jordi Pallà i tota la informació de l'horatge. Moltes gràcies i fins demà. I recorden, tot això ja és història. Adéu.